Al català se li exigeix constantment justificar la seva existència, la seva utilitat i el seu dret a ser. A l'espanyol, no se li demana mai. Ningú pregunta per a què serveix l'espanyol ni quants parlants té per tenir dret a existir. Però són les preguntes que rep el català cada dia. Quan una llengua ha de defensar-se contínuament i una altra s'assumeix com a superior sense discussió, el debat no és lingüístic. És un debat de poder. Aquesta jerarquia no es basa en la qualitat ni en la riquesa cultural de les llengües. Es basa en qui té l'estat, l'exèrcit i el control del relat. Acceptar que existeix una llengua principal i unes altres que han de justificar-se no és una posició neutral. És acceptar una derrota que mai va ser justa. Segueix Cat Futur.